està sumit en amargor. Els cristians del teu costat van despedir, ja no tenen gens de sentit del humor, i els problemes els arreglen a xinyits. Ai, dolor, la vella dreta em fa picor, castigada d'aguantar esos bramits. Ja me'n vaig, preciosa dama, estic fart de fer la mona. Si no canvia el panorama, buscaré una altra gicona. Si venen els del Seprona o els de la Guàrdia Civil, els dieu que els de la Tuna volarem a fer moruna. No puguem estar tranquils. Les barbes del Senill, en tan tranquil com estava, qui era eixe que escamava amb aire mariconil i a consciència molestava el meu descans cristianil? Que no puc dormir tranquil? Qui era eixe que bramava en forma tan becerril i el meu oït escoltava en tan delirant estil? Qui era eixe que cantava? Crec que era un moro de lava que d'una forma indiscreta a viva veu demanava comprar la nostra terreta. Trau-me raudo l'escopeta, el trabuc i el mosquetó, que si torna eixa alcahueta sabrà el paio qui sóc jo. I tornant a la qüestió, qui en tambor d'afinació tocava la pandereta Vinga i vinga el revolcó? Un renegat de la dreta denuta l'oposició, que treballa cosa feta allà a l'administració i vol vendre una finqueta que té prop del Bullentó. Cau en la marre, punyeta, eixe tio és un pendó. A propòsit, Bilbufó, abans de que te despistes, quins altres protagonistes correjaven la cançó? M'hi ha donat la impressió que una part dels guitarristes eren uns ecologistes que pertanyen a l'agro. 3 o 4 periodistes tocaven el guitarró i amb clara provocació tancaven la comitiva uns d'una cooperativa demanant conversació en forma molt expressiva. I n'hi havia uns quants d'Oliva, amics de Pepe i de Pepa, i alguns de la directiva d'un col·lectiu que discrepa. I uns d'un APA o d'un EPA, amb pinta de funcionaris, que portaven a la gepa més de 25 diaris. Ai, i hi havia uns tants contraris a les vostres dos glorioses, que també són propietaris de les terres pantanoses. I unes tropes temeroses escampades pels racons s'amagaven pels cantons per por a les vostres coses en forma de puntellons. Calleu, recontracollons, no espeteu tanta fal·làcia. Açò és una democràcia que el meu cabet ha inventat i em dóna la facultat, que jo he convertit en gràcia, de sumir en la desgràcia al que em pille cabrejat. Jo sóc eixa realitat d'un futur ample i estret. Jo sóc eixa veritat que creu en l'estat de dret. I per a ser més concret, vos diré en to imperatiu que si algú em dona un motiu per sentir-me insatisfet, no seré contemplatiu i faré un reial decret, que no quede un moro viu ni quede estaca en paret. Molt ben dit, generalet. Bravo, bravo i bravo. Música i fum de coet, les 2 orelles i el rabo. Soc feliç i soc pitjor. Sou gallardo i sou graciós. Així no es parla, machotes. Està dient-mos idiotes. Lligueu-se ben fort les botes, vigilant en to rabiós. I si tornen fent les oques els del tuno escandalós, els dos, digau-los presto a eixos soques que mariconades poques, tragau el pit poderós, els dos, i amb furor dur com les roques tanqueu-los al calabós.
tinc tos, que tinc les gallines lloques i m'astoraran el gos, els dos. Descuides, senyor gloriós, descanse tranquil·lament, que si algú fa un moviment estrident o ruïdós d'anar contra la corrent, es farem mut amb un bos, els dos, i li direm clarament serrilot, empalagós, nano, pelut i coent. burro, cateto i merdós, els dos. Perdó, general gloriós, si molesta el seu vigor, però és que així n'hi ha dos que estan posant-me nerviós, bramant amb tenaç rigor, que volen parlar amb vos. Caguen tot. I eixos dos són del bàndol guanyador o de la part musulmana? Són de la raça cristiana, fills de pare llaurador. El que té veu de tenor és de pinta mexicana i vol protestar, senyor, perquè té un contenidor davant la seua façana i diu que fa molta olor. Si és de la raça cristiana, que passe el tal cantador. Ay, recristo, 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 el barranc de la Morca, quina olor berrara. La depuradora s'enxufa i s'apara, robant-li la Morca al barranc de Favara. Ay, recristo, recristo, quin tufo, ay, quanta basura, tirem les persones. Un poble tan xulo de dolces xicones que aguanten el tufo de les ambellones. Ai, recristo, açò se'n passa davant de ma casa i amb contenidor. Ai, quines bafades, quines colorades, fan foc en un visto, recristo, que olor. Fan foc en un visto, recristo, que olor. Recristo, sí que fa olor. Respecte al contenidor, he decidit en un punt posar-lo un poquet més lluny de casa del senyoret. Fiqueu, doncs, tot al complet, el femater en conjunt, 3 cases més cap amunt, davant de Ca Mohamed. Gràcies per donar-me el dret. Sou el punt de dalt la coma. Sou del carro el motoret i del barco la maroma. Jo sóc aquell que s'assoma per dalt del foc de la flama. Enxufa Ràdio Mahoma, que van a fer un programa. Sí, Buama, sí, Buama. Corre, enxufa, que no és broma. Ràdio Mahoma, la ràdio que no es desploma. Notícies d'última hora, a veure. Notícies d'última hora, a veure. Durant tota la setmana, els monos bruts i malignes ni s'atreveixen a assentar-se per culpa d'una alborrana i ja no saben on posar-se. Visca el que té, visca el que mana. Fins la pròxima setmana. A continuació, un altre problema. O un altre programa. Recastanyes, què ha passat? Aquest trasto s'ha parat? Tal vegada és la costum que es remunta del passat, de que se'n vaig a la llum quan parla algun renegat. Igual és que s'ha trencat o que d'alguna manera n'hi hagi un poste averiat a la vall de Gallinera.